també la seva hegemonia. I ara aconsegueixen avançar cap a aquell terrible taló de ferro. I països com els venuts de Polònia, ultracristians, aquells cabrons de sempre, i Txèquia i tot estan a favor de posar els seus escuts antimíssils per la por que tenen a Iran. Uf, quina por que tenen. Que s'ho vagin pensant, perquè Putin i el que és ara l'estat rus és l'herència directa de lo que va aconseguir el poble soviètic. I això no vull dir per tot lo dolent que surt a la premsa, sinó per allò que els va resistir, aquella unitat i valentia de no voler sotmetre's a cap imperi. Per molt en contra que estigui de Putin, estic molt més en contra dels Estats Units. Prou assassins, no a l'OTAN.